Bona nit, què tal? Bona nit, bon Nadal, ja estem al Nadal. Bueno, avui estic contenta, però jo crec que el nostre convidat ho està més, perquè per fi ha aconseguit el que porta temps desitjant, i ara ho comprovarem. Avui, l'últim programa de l'any de golfes, tenim a l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomán. Què tal, Pau? Doncs molt bona nit o molt bona tarda. Doncs bon vespre, bona nit, com vulguis. Bon vespre, bona vesprada. Doncs sí, feia temps que volia venir, més que res perquè sentia que sempre sonava el Ricomán. I mai tenies allò de convidar-me. Doncs ara sí, ara estic aquí. És a més, t'he portat una coseta perquè em vas dir que s'havia de pagar peatge. Sí, home, porto, alguna cosa. Ah, me la vols donar ja? Sí, si com vulguis, sembla, eh? Si tu et sembla. Sí, i tant. Sí. Que bien es, que l'obriràs. Espera un moment, perquè em diuen que tenim un problema. No sé de quin problema estem parlant. T'has quedat així una mica amb la bossa a la mà, eh? Imatge congelada. Sí. No sé què passa, Òscar. Hola, què tal? Ja està? No me des esos sustos, per favor. Seguim o...? T'imagines, ens quedem així un rato? Seguim o esteu baix? Seguim, no? Seguim? No me deixes els sustos, per favor. Si vols, nervis. Ho pots obrir aquí, si no a casa, com tu vulguis. No, ho obro aquí. A veure. Te durarà... Okay. No és alcohol? És que ja m'ha dit que no és alcohol, no, llavors. Et durarà més que alcohol, ostres, segur. Ostres, però això... Hi ha dos paquetets, eh? Dos paquetets. Un paquetet? De fet, són complementaris. Just és... Està molt ben embolicat. Ho has embolicat tu? No, està ben embolicat. A veure. S'obre un, se'l posa a l'altre costat i llavors s'entén millor l'estat. Vale. És... Ui. Ui. Espera, eh? Obro l'altre. Sí, sí, vale. Ho entendràs, és molt fàcil. És allò que diuen sincretisme. Saps? A veure. Què és el sincretisme? Oh. Aquest ja m'encanta molt, eh? Bueno. Ja ho tiro aquí, algú netejarà. Molt bé. Es veu? Primer, és un gatet d'aquests que fan així. Sí, que és japonès, sí. Efectivament, que, fantasia. Que fas trucar a la porta, eh? Sí, és que és així l'història. Ai, això puc treure el celoquet, no? Sí, clar. És teu, a partir d'ara... Ui, de repente, el alcalde regalándome coses. Sí, bueno, és per aquí també, per l'emissora, és per tots, no, no, eh? És per mi, vaja. És per l'emissora, sí. No, que... Uau, un munt de coses. És per l'emissora. Ostres. És un sant. Hombre, el... Sant Pancracio. Aja, doncs els dos fan el mateix, els dos porten sort. Un amb la cultura japonesa, amb la cultura, diguem... Home, però si porten sort, millor t'ho dono tu, no? No, home, no! Ho porto vosaltres. Ostres, que guai, però espera, que ho fico aquí. Espera, eh? De fet, Sant Pancras, saps que hi ha una dita que diu Sant Pancras, dona'm feina pel meu braç. Vull dir, és el patró de la feina, de la comerç. O sigui, us desitgem... M'estàs dient que igual després d'aquest programa em tanquen golfes i necessitaré feina, no? Estic dient que per tota l'emissora jo crec que tingueu sort, doncs tingueu molta feina, molta sort. Que bonic, eh? Que molta gent truqui a la porta, que molta gent vingui i que es vagi molt bé a l'emissora. I segur que es dura molt més que l'alcohol. Això sí, això és veritat, això és veritat. Que l'alcohol et durarà segur. Bueno, es veu aquí. Moltíssimes gràcies, Ricomán. Primer, et puc tutejar, no? Ja farà tu que fas. Vull dir, no passa res, no? Jo t'ho pregunto, però bueno. Primer m'he enfadat molt, però com que veig que segueixes, doncs ja no m'enfado. A veure, si t'ha de molestar molt, t'ha d'incomodar molt, et parlo de vostè, eh? Gens d'absolut. Clar, jo deia, bueno, jo et vaig tirar una miqueta, allò que dius, la canya, a veure si portaves... un xartrecito. Sí, però... Però com no l'has portat tu, l'he portat jo. Ah, amiga! Hombre... Bueno, un xupito, no?, per començar l'entrevista. Sí, si vols, sí, però jo som més d'Albert, t'ho dic, eh? Però molt més d'Albert. De fet, el xartrec... Està fresquito, eh? El xartrec es veu a Tarragona, als Estats Units, més que a cap altre lloc del món. I també a França, clar. I a tot el món veuen sobretot el verd. La cosa aquesta de groc és una raresa local tarragonina. Bueno, mira, més local, si vols més. Jo deixaré la botella aquí, eh? Un xupitó, ara mateix recomano per començar l'entrevista, pues, eh? Pues una mala manera de començar. Xin-xin o no? Xin-xin i tant. Clic, xin. Vinga, cap amunt. Uah! Ets de xartrec o no? Sí, dels de tres versos, sobretot. Mira, ara un munt de coses, esto parece ya la mesa del Broncano. Sí. Jo també tinc cervesa, que consti que jo te l'he ofert. El xartrec el deixo aquí, eh? Sí. En qualsevol moment, si dius necessito una miqueta fantàstic. Més... Perfecte. Molt bé. Ricomán, jo vull començar amb una pregunta, vale? Que jo tinc aquesta sensació.
Digues. Jo t'ho llenço, eh? Tu creus que ets un soso? Home, jo què t'he de dir? Que no? Pues no, no sé, no igual, no. Per el que perceps de la gent, igual... Doncs segurament, doncs, si la gent veu això, és que ho dec ser, no? O un mica empanat, o coses... Però, saps què passa? Però tu creus que la gent et veu així? Home, jo també penso una cosa, no? Suposo que cada moment té la seva cosa, no? Com? La botella, m'està dient que això, ja t'he dit, això de Ricard Laoz té poc, perquè això... Tot el que comentem, sentiràs aquí el pinganillo, això així no... millor, Òscar? Això no ho tallà, no va sortint ell tant en quant dient coses... Sí, de tant en tant et dirà l'Òscar, hola, així per distreure't. No, pues no, a veure, jo, pues, primera cosa, que cada història té el seu moment, no? Suposo que quan tenia 16 anys, si fos com ara, ostres, li hagués dit, vaya paio. I si ara fos com quan tenia 16 anys, també diria sí, el mateix. Sí, a mi m'han dit que ets un cachondo. Que passa que això... L'aspecte polític igual no ho deixa veure. Ets un cachondo? Soc normal. Tinc moments, com tothom. Tinc moments que, bé, ex divertits, com tothom. Però home, jo he vist que el Chartres estaràs begut tranquil·lament. Ets de sortir de festa, de tus copites... Home, sortia molt més de 18 anys que ara, la veritat. Ara surto amb amics, surto a sopar, surto coses més tranquil·les. Però balles, també balles, no? Ballo, he ballat algunes vegades. Últimament se'm dona molt. Sobretot a festes de barri i això, doncs per no res, ballo. A veure, Òscar, fica'm unes imatges que tenim inèdites. Ah, amiga... A veure, aquí et veiem, home, efectivament. Home, pues, exacte, és tal qual, el mateix. Igual, necessites... El mateix ritme, tal qual. El ritme de la cadera. Sí, home, i allà la colla és jove, també estic ballant. Sí, pues ja està, tu. Pues, tinc un negre dintre, com qui diu, no? Un ritme de cosa brutal. Sí, ja veus... Podria anar a qualsevol concurs de... Allí estaves amb la teva dona, no? La colla sí, jove. Sí, la Marisa. Jo crec que la Marisa... que és la teva dona, ho mou una mica millor, no? La Marisa té molt de garbo, sí. Igual... Digue'm, però bueno, està bé. Això és un sticker, si vols, te'l passem. I aquestes coses, sí, el garbo el posa ella, sí. I segur. Aquí devies estar en una festa major, no? Aquí estic en una festa major, a més aquesta americana és la meva, claríssim, que tinc una americana així, i aquest és el meu ritme, diguem, allà al level 10, ja al màxim. El ritme el té. Això ja té. Quan estic ja imparable. Imagina tu el resta d'estona. El deixarem aquí un ratet, vale? Sí, perquè sí. Ell m'agrada així de fons, ho deixarem aquí un ratet, si pot ser, Òscar. Ricoman, el primer monòleg que vaig fer del primer programa de golfes, vaig dir... Viñuales calienta que sales, no? I això, jo crec que els socialistes s'ho han agafat com... Oi, sí. I jo, no sé, s'han apropiat del programa i de golfes, i no sé, crec que tinc aquí un pin socialista... Què puc fer? Jo t'ho pregunto tu, què puc fer perquè això canviï? Perquè no es pensin que aquest programa és socialista. Ah, no, està bé, t'ho dic el que et sembli, no, està bé. Viñuales, calienta que sales. Viñuales, calienta que sales. Està bé, jo el dic allò, com era allò? Ostres, no me recordo com era aquella frase de la porta que va penjar, ganes de volver a ver-nos o alguna cosa així, no? Doncs estem en aquest nivell. Doncs, però què puc fer? Perquè ara els socialistes pensen que... aquí remamos a su favor, i no és així? Sí, bueno, no és socialista tothom, eh? Ja és una idea molt estesa a la ciutat. Tothom diu, vas a veure Laura Rovira, diu, però sí, socialista, però de carnet, queda't a la boca. Jo dic, home, jo he d'anar tot arreu, i he vingut per això, però vaja, ja... Pues què puc fer, ja Ricoman, què puc fer perquè no es pensin això? Oh, no ho sé, dona, això tu, jo no sé què dir-te. Què puc fer perquè home, la gent pensi, no pot ser socialista si fa això? Pues has de fer més la pilota en altres, per exemple. Ja, hi ha recursos, no sé. Llavors passaria de socialista a l'esquerra, no? Bueno, és més bonic, no? Que pensin això, que pensin això. No sé. Ara que parlem de socialisme, com portes els barris? Quan fa l'última vegada que has anat a un barri? Mira, quan vaig anar a un barri, aquest cap de setmana, i no és broma, aquesta setmana he anat no sé quantes vegades. Si has anat, segur que hi ha una foto, perquè bueno, teniu l'acostum d'anar a un lloc i fer-vos 1000 fotos. Sí, són fotos per demostrar... Bueno, no això és guanyar els socialistes, Mira, n'hi ha algun que no tinc foto. Aquest cap de setmana vaig estar a Riu Clar, vaig estar a Bona Vista, vaig estar a l'Albada, i a l'Albada no hi ha foto. I igual vaig estar amb algun més. I què vas fer? A quins? Als barris, en general. Quan vas allí, què vas a fer? No, moltes vegades, normalment vaig perquè em conviden. I, no, és veritat. Home, en sèrio, moltes vegades hi ha moltes invitacions que no puc anar-hi. I sento no puc anar-hi. I suposo que ho entenen. Vaig normalment perquè em conviden. A veure, parlant seriosament, primera, vaig anar
amb un repartiment de joguets d'una entitat que es diu Juguetes del Rock, que fan una feina brutal, brutal, perquè doncs agafen joguets, doncs recullen joguets nous per nens que en tenen poques possibilitats, i a més es foten una currada brutal. Primer fan una sèrie de concerts, una feina, i després s'han d'agafar doncs, aquests regals, tenen la llista de nens, han de mirar per edats quins de cadascú, els van empaquetar, i són molt poqueta gent, i doncs fan una feinada. O sigui, anem a veure, o sigui, tu vas als barris però per fer actes, no vas un dia a passejar perquè vulguis. També, i anar a esmorzar. Esmorzar també. Els barris s'esmorza molt bé. Home, jo diria que jo tinc devoció per un bar concret, a Torreforta. A veure, cuidado, bueno, fer-li promo, si vols, fer-li promo. Puc fer promo perquè és un bar que he anat tota la vida. Jo a Torreforta vaig treballar 10 anys, amb una Caixa Tarragona, quan encara existia això. Però encara existia la Caixa Tarragona. Però almenys devia ser entre 80 i pico i 90 i pico, més o menys. I al costat de la caixa hi ha un bar que es diu Bar La Rosa. I la gent que sap de callos, sap que és callos brutals. Sempre està ple i el seu plat bo, el seu plat estrella són els callos. És brutal. I anava molt quan hi treballava. Si ets de callos, eh? Soc de callos, sí, sí, sí. Soc de callos. A més, d'aquests, sobretot dins d'emoció, és una salsa molt espesseta, molt bona, és riquíssima. No piquen gaire, però és molt bo. I, bueno, si no cal, hi han anat dues o tres vegades, o quatre, no sé, amb amics, sol, alguna vegada. I quan no ho era, també, i quan hi treballaven no, sovint, m'agraden, sí. Recomano una cosa. Aquí, a vegades, a l'estudi tenim el problema que l'aire condicionat a vegades no xuta molt. Jo ara mateix estic tenint calor i et veig a tu amb l'americana i tot. No. Per què sempre porteu americana? Vull dir, és protocol. No pots anar sense americana. No, en absolut. Jo, però jo a vegades us veig a l'estiu amb americana. Home, a veure, si hi ha, per exemple, que sé... l'arribada de l'aigua a Sant Magí, pues, home, mires d'anar pues, amb americaneta, o hi ha un acte així, però normalment no. Jo a l'estiu som molt d'anar amb polos, sempre, més que camises polos. I ara, sincerament, a mi no em sobra gens, al contrari, jo si m'ho tragués tindria una miqueta fresqueta. I clar, potser t'ha de més directe. A mi no. Potser és no. Això, eh? És que clar, ara amb l'americana tampoc et veig molt bé. Com vas tu de forma? Vas al gimnàs o...? No, mai a la vida. Mai. Tu callos no. I ja està, sí, no? Sí, sí, sí. No puc dir, no puc dir, però de fet no sóc una persona... si digués que sóc un militant de l'esport, en quant a pràctica, t'enganyaria. El valoro molt, valoro l'esport, valoro la gent. Està molt bé que ho facin els altres, sí. Tothom, fantàstic. Jo no sóc massa. Hòstia, però jo crec que t'has de ficar una mica al dia per avançar o superar a Ballesteros. Perquè Ballesteros, no sé si ho saps, però diuen que era el cul més tocat per iaies de Tarragona. Si ho com? Diuen serà veritat, no sé. Clar, jo... no sé, jo crec que t'has de ficar allí uns glúteos. Home, potentes jo, perquè... L'altre és que amb la gent gran tinc molt bona relació, m'encanta estar amb gent gran, però molt, molt, de veritat. Mai m'he vist assetjat d'aquesta manera, però bueno, ell sabrà. A mi encara respecte d'aquesta mínima distància, però sí que m'agrada molt parlar amb gent gran, i amb senyores i amb homes també. I vaig al llarg dels jubilats i parlo amb ells. Però no toquen el cul. De moment. Ostres, jo de moment no mai m'he sentit igual, allò. Igual si anessis a fer una mica de running, igual... Potser, com dius tu, si tens més lleuger de roba, d'una altra manera. Però, igual sí, eh? De la manera que vaig, pues, ningú s'atreveix a fer un pessic. Però bueno, de moment no m'ha passat. Ja veurem. Perdona que talli, perquè veig algú donant toms per aquí i no sé què passa. Ui. A veure... Oi? Mare de Déu Santíssima. Mare de Santíssima. Bona bueno, nit. Bueno, que... Home... Ricomandos, què tal? Segui. Bé, bona nit. Bona nit. Efectivament, he de dir que no sóc un soso, sóc una persona molt de sentit de l'humor i ja m'agrada que em porteu un imitador, però clar, ja em tocava efectivament entrar a mi perquè feia molt de temps que parleu de mi en aquest programa i ja em tocava parlar, no? Sí. Tot i que la feia més gran, eh? La veig molt més poca alta, cosa, no? Bé. Escolti, Ricomandos, li puc dir Ricomandos? Sí. Mira, a ell li parlo de vostè, tu. Jo t'ho vull dir que et botessis la sí, la no, perquè fa una per mica seure, sí. De panxona, no? Només que te la desabrotxis ja està, millor. És que la pandèmia... Una mica de panxona, de panxona. La pandèmia ens ha fet una mica d'efecte a tothom. Ara m'agrades. Ara m'agrades. Escolti, senyor Ricoman, amb Ricoman, hem fet un xupito de xartreja, que vostè ve? Efectivament, no et diré que mira, no. Mira, aquí hi ha un cor preparat. De local i de Tarragona. Ricoman, bueno, tu vols un altre? Vols una mica no, més? No, que em quedi de mica. No. Home. Que en tinc, no, ja. Com és això, que encara li queda? Perquè sóc un pèl per soso. Per brindar. Aquí té. Vinga. Si vol més, au, brindar. Ja ho sap. Au, xin-xin. Per aquí. Jo amb una cerveseta ja, Jo ja m'he passat a la cerveseta. A veure si em ficaré a ballar. Ostres.
Home, ara que tenim... Ara jo puc marxar ja. No, home, ara que tenim doble Ricoman, parlem una miqueta de Ricoman, la vessant més personal, no? Anem a parlar una miqueta de cine, de música... No sé, Netflix, què tal, He de dir, clar, perquè la gent potser no coneix, no?, aquesta part més familiar nostra, més personal. Més personal. Jo he de dir que jo als 15 anys ja treballava, ja tenia uns orígens molt humils. Uh-huh. Vaig treballar de camperol, després a una discoteca, fins i tot. Ah, sí? Sí. A quina discoteca? No... Però escolta, però aquí... I a una caixa. Però és que això que és el CNI o què? Home, Ricoman... Els nostres orígens hem anat treballant. Molt bé. Sí, seguim treballant. De fet, des de molt jovenet que cotitzo. Sempre. I de fet, la primera, jo que tens el número de carnet, el número de seguretat social, que tots comencen en 43, el meu comença en 08, perquè el primer que vaig cotitzar va ser quan treballava a Barcelona en una gestoria. Vull dir que sí, de molt jovenet m'he anat treballant. I el carnet del súper? No, no em va agafar ja. Millor la seguretat. No, aquella època no hi havia. Aquella època hi havia més, diguem, Televisió Espanyola i la UHF, que era, no sé si heu sentit parlar mai d'això. No, jo la UHF, soc jove. Jove i ens queda lluny, et queda lluny. Escolti, Ricomandos, no sé si vol dir alguna cosa més, ja que Ricoman no ens ha explicat res de la seva vida. Bueno, què vols que digui? Pregunta'ns. Jo, per exemple, he preguntat això de Netflix, no? De cine, de Netflix. Bueno, jo, per exemple, he de dir una cosa, que efectivament m'agrada molt aquestes plataformes d'avui en dia. Jo estic subscrit a una que es diu Seguícics. Que és de tota la cultura, el seguici dels països catalans. I està molt bé, i també estic subscrit... Arriu, Ricoman 1, arriu. Bueno, m'agrada molt. Perquè el Ricoman 2... Perquè igual paga ell i tu estàs xupant de... El Ricoman 2 navega absolutament, però bueno... M'agrada molt la cultura i la música clàssica. Teníeu un programa que es deia Clàssics TGN aquí, que també el seguia. Sí. I bueno, m'agrada molt. I alguna sèrie, Ricoman 1, que en recomanis? Jo trobo que, sincerament, lo de la... La història, diguem, la història laboral, que si l'heu tret de la seguretat social, on l'heu tret, doncs sí que... Però amb el tema gustos ja em sembla que ja el Ricoman 2 va una mica despistat. Sí? Sí. Ostres, i Ricoman 1, una sèrie que l'última que hagis vist. Home, és que no... Primer, les sèries no m'agraden gaire. Ah? No m'agraden més les pel·lícules. Sí, perquè les sèries les has de seguir... I, bueno. Perquè és trampa, eh? Vull dir, la pel·lícula... És trampa. Sí, en general, eh? M'agradava molt... És que és molt política. L'Oest de la Casa Blanca m'agradava molt, la tinc, i m'agradava molt Borgen i això. Però, en general, clar, tu una pel·lícula és com que tu t'obligues a explicar una història amb una hora i mitja aproximadament, i llavors, clar, tot això té un relat que també condiciona la capacitat teva de síntesis, d'explicar-t'ho, de posar-hi música, i m'agrada molt el cine. Però a les sèries trobo que té una mica de trampa, perquè jo pot anar allargant-ho tot el que vulguis. Hòstia, i, més, pues... I molta, jo no en veig gaires, pràcticament gens, però jo més veig les reaccions de molta gent quan acaba la sèrie, és que diuen, pues vaya, caca, com s'acaba aquesta sèrie? Però això podria ser com un mandat d'un govern, no? Perquè no, també va per capítols i a vegades es fa massa llarg, sí, no? Sí. Jo crec que la cosa ha de ser concisa i clara, i a mi m'agraden més les pel·lícules que les sèries. I una pel·lícula? Uf, aquí n'hi ha moltíssimes, n'he de triar una. O l'última que hagis vist, que et soni? No. O Ricoman 2? No, jo per exemple... Puentes de Madison m'agrada molt. Sí, no. Una que sigui més actual. Si aneu, per exemple, el Rec, jo el Rec soc un fanàtic, vaig sempre, veig totes les pel·lícules. Pel·lícula que m'agrada dir sí, doncs, suposo que n'hi ha moltes. M'encanta la saga del Padrino. M'encanta molt, perquè penso que sobretot el Padrino, la primera, és una lliçó de la vida i tot. Vull dir, si te les mires, aprens, sí, home, és una cosa brutal. I pel·lícula també que m'agrada molt és una pel·lícula sempre que és Blue Velvet, de David Lean, que és superxula. I, bueno, de fet, n'hi ha moltes de pel·lícules maques. I alguna així que no sigui tan... Com tant? Una més xorra, d'aquestes que veus un dissabte per la tarda? Home, n'hi ha una... D'aquest rius. Mira, n'hi ha una monyonya. Monyonya. Molt. Molt. Que te cau la llagrimeta, molt, molt. Perquè som... Cuidado, a veure què la dius. Perquè sóc mica tou, m'acaba. I l'he vist diverses vegades. I començava... Sempre a plores, saps? Totes. Sempre hi ha un momentet... Però quina és? Saps que no em surt el nom? A veure, digue'm la sinopsis, que igual sí, la trec, eh? Sí, no. És que tinc un nombre del cap que tindrà que veure i no el puc treure del cap. Recomandos, no sé si el pots ajudar. És que ho tinc a la punta, però efectivament ara no em surt. No.
Si no, mentre es penses... Pots... Si penso la paraula lof i lof igual no surt, i ara no... No passa res, no passa res. És molt llunya que passa a Anglaterra, que comença amb un aeroport i diu que la gent als aeroports és molt bona i que s'estima molt, i vols històries paral·leles de diferent gent. Ah, buf! Sí, Love Actually. Love Actually, mare meva! Ara m'ha sortit. Volíeu de pel·lícula llunya, doncs aquesta, Love Actually. La típica. I sempre hi ha un moment quan el nen toca la bateria o quan la nena no sé què... Aquell moment, mira, mare meva, et recomà tou, eh? Soc tou, també, sí. Et recomana amb alguna espanyola? Alguna espanyola, ostres, ja, mira, m'ha agradat molt el seu dia i m'agrada molt el dia de la bèstia. El dia de la bèstia, molt bé. Sí, és molt, bueno, vaig passar molt bé aquesta pel·lícula. Hòstia, tu vas passar molt bé, hòstia, bé. Sí, però molt xula. Sí, està bé, està bé. És molt psicotròpica i tal, però guapa. Recomandos? No sé si vols dir alguna pel·lícula espanyola. No, pel·lícules ja hem dit, si vols pregunta'ns per música o... Bueno, va. Recomandos, va per feina, eh? Recomandos? Música? Vinga, música, va, música. M'agrada Raimon, Raimon. Ai, mira, Raimon. M'encanta. Sí, us encanta? Tenim una cançó de Raimon? Ah. Òscar, mira, ho tenim tot preparat, eh? No posis la ben, que és molt vista. Però... Sí, sí, efectivament, ficarem aquesta. N'hi ha de molt maques. Raimon és... Home, aquest és l'altre, que m'agrada. Però aquest no és Raimon, però aquest és l'Urrit. L'Urrit, clar. Aquest és la meva passió quan aquesta era jove. M'agrada, per ballar amb la Marisa. El que passa que és això, no? Anava a dir, són cantants... Estan molt bé, però poc ritme, no? Què, l'Urrit? Poc ritme? Poc ritme de ballable. Ballable, ballable. Vols que posi l'Urrit? No, no, ho pot ficar a l'Òscar. Ostres... Home, però l'Urrit amb una discoteca no... Sí. No, no. Amb una discoteca no tant... Potser, també... Per exemple, no? O per fer la dutxa, amb que no cal, tranquil·litat. És que, a veure, hi ha molta música que és molt, molt dura i molt marxosa i no és de discoteca. No. Ja, però jo et dic, una més animada d'aquesta... Aquesta està bé, no? Però vull dir, per exemple, va venir aquí Herman Pinedo, sí. El transfoga que heu adoptat a Esquerra. Sí. Home, no diguis això, que no és veritat. No diguis, pobre. Això no és veritat. No, no això, ho és, per aquí, no ho és, per aquí no ja... És. Aquí, bueno, mira, com és suprotegido, no és que és suprotegido, no eh? No ho és. Clar, a veure, Pinedo et va xupar una mica el cul. Com va dir Sandra Ramos, bueno, això ja no ho sé, no fico les vostres intimitats. Aquí tots són culs, perquè entre que te passiguen el cul, això és, no. El cul al seu puesto. Va dir que a mi li agrada molt una que és molt famosa, de Farruko, que és un reggaetonero, que és Pepas. Ah, no la conec. No. Ni idea. Aquesta sí que, bueno, és com un dia que saps aquests dies que dius, me vull ficar alguna música per ballar, per venir-me amunt, te fiques l'Urrit. Bueno, però no aquesta, per venir-me amunt en pots una altra. Però no, i només no surts de l'Urrit o... No, home, això quan tenia 20 anys... Cada època ara, té la ara, seva. Ara, estàs somrient, ara que escoltes. No, és que reggaeton no escoltes no, res. Bueno, no, últimament ens agrada... Mira, un grup tarragoní, Islàndia quema... Bueno, es canvia... Sí. No, Islàndia nunca quema, té una relació... No, a veure, un dels músics era company de feina i eren més joves que jo, evidentment, molt més, però ho feien molt bé, molt bé, Islàndia nunca quema. Però m'agraden... Últimament tinc una miqueta de, com diguem... Predilecció. Predilecció, però... Per qui, per qui? Per Nick Cave. Uf. I algú català? Algun grup català? Sí, en general tots. Però digue'm un. Sí, home, molts, molts. Mira, ahir, no sé, ahir van tocar Roba Estesa, va ser molt bé. Però, em sembla molt bé. Sí, en general. Home, i els grups català, doncs, per exemple, el Manel, són dels que més m'agraden. Manel, els Catarres. M'agrada molt, no, m'agrada molt Antonio Font. També. M'agrada el petit de Calaril. Però, sincerament, jo ara mateix tinc aquesta mania de Nick Cave, que em sembla que no saps qui és. L'Amparito, ens agrada molt, l'Amparito. L'Amparito Roca, efectivament. Ah, i l'últim concert que has anat, Ricoman i Ricoman 2, vull dir, les preguntes van pels dos. L'últim concert... Aquí a Tarragona no crec, no?, perquè falta una miqueta de programació de concerts, eh? Home, mira, aquí a Tarragona això no és veritat. A veure, vinga, va. Aquí a Tarragona, sobretot, a veure, ara estem a l'època dolenta, però sobretot l'any 2020, el moment que tot se tanca, el Camp de Mar el vam obrir, que estava tancat, i no vam parar de fer concerts, i concerts de tot. O sigui, allí va venir un munt de gent. Ostres, és veritat, va venir Izal, però el van portar els xiquets de Tarragona. Home, clar, molt bona gent. Què t'he de dir? Sí, molt bona gent. Molta... Home, clar... No ets un balleta, tu? Jo recoman. Sí que ho soc, però, vale, vale. Però jo sempre dic, jo dic de veritat, jo sempre dic que la segona colla, perquè la meva segona moments colla... Moments per tot. La meva segona colla serien els xiquets. Però jo, com pot ser, no pot ser. Sí, perquè jo sóc de la jove, una mica, no, home, no per casualitat, sinó perquè a la vida va haver un moment que jo volia fer castells
i m'agradaven les dues colles, alguna cosa d'una i una cosa d'una altra. I un company de feina era de la Jove i em va fer l'empenteta de ser la Jove. I llavors el que passa, quan entres en una colla, això ja parlem de l'any 84, ja fas quants anys, llavors ja, això ja dius, bueno, estic aquí, tinc claríssim, a matar. I més quan és més jove, que llavors és de blancs i negres, no? I bueno, la colla Jove, i, bueno, i disfrutant molt, i sigut molt feliç. Però encara disfrutes, perquè l'estíquer sí, que hem vist abans... Sí. No és de fa molt, eh? No, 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 és de fa poquet, és de fa poquet. Ah. Però disfruto sobretot... Aquí el tenim, aquí el tenim. Sobretot, o sigui, sobretot fent castells, disfruto. Clar, i, disfrutem molt. I disfruto sí, fent castells. Mira, va vestit igual, vostè. Sí, sí, sí. Home, evidentment que som una mica més, no?, de la Jove, però ara som de totes les colles. Sí. De totes les colles. Ah, ha, ha. També ho vam passar molt bé a l'Orquestra Mondragón, a l'Anella. Ostres, sí. A l'Anella. Per això sí, ja estàs parlant, que ja ni me recordo ja, de tot això. Vostè ja no era ni alcalde, crec, no? No. No, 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 no hi vaig anar, no hi vaig anar. Sé que es va fer... No, perquè ho van fer els socialistes. No, home, no, jo vaig a tot arreu que puc, però no vaig a... El que hòstia, vale, hem parlat de música bastant internacional, no? Nacional, també, música madrilenya... Com tothom, no? I a vegades també. També he tingut, jo soc amb moltes tabletes, però en tot, eh? Amb la literatura, amb la música, i tinc èpoques que miro una cosa i èpoques que miro molt una altra. Uh-huh. I també he tingut la meva època de música clàssica, que m'agradava més, ara l'escolto menys, vaig a més concerts, i ja t'he dit, doncs mira, doncs vaig fent... És que puc xalar doncs, amb qualsevol uh-huh cosa. Soc una mica eclèctic, diguem, una mica així... Recomandos. El Dixieland, també hem d'anomenar el Dixieland, sí, d'una posta de Tarragona. L'hem d'anomenar, sí. Què tal per Madrid? Per Madrid? Bé, ah, molt bé. Bé, molt bé. No, no ho sé. Que m'agrada. Sí, sí. Coneixes? Home, evidentment anem a Madrid perquè tenim que oferir mamadetes, xartrers, producte de Tarragona. Madrid. Hem de tarragonitzar Madrid. Sí, no, home, sí, jo sí, he de fer la meva feina i intentar treure el màxim possible de la ciutat, allà on sigui. I a més, Madrid, hi vaig estar un... Bueno, vaig fer l'emili. Vas conèixer a Díaz Ayuso, no? El? A Díaz Ayuso la vas conèixer? No, vaig tindre la sort, no. La sort, no. Ah. Però, no, a Madrid, he anat moltes vegades i m'agrada molt, la veritat. És xal. A Madrid hi ha una cosa que és molt bonica i que... Clar, llibertat, no? No, tali. No, hem de donar a conèixer no, Tarragona a altres països, per no, això anem a no, saps que, no, saps quina cosa passa? De manera molt, molt senzilla molt, i molt normal i que gent que no coneix de res parla amb tu. Mm-hmm. Sí, igual estàs tu al metro i portes un llibre i et diu, hòstia, estàs leyendo esto? Tío? I parles durant 100 minuts i se te'n va i tu te'n vas. Però i aquí vols dir que aquí a Catalunya no passa això? No passa enlloc del món. Bueno, que ja hagi vist, eh? A mi, jo veig que és molt senzill parlar amb la gent i això a mi m'agrada. I allí passa. I, bueno, i Madrid és una ciutat bonica i que té moltes coses xules també, no? Ho sé. No, i sobretot perquè Tarragona té un gran potencial que evidentment hem de treure fora uh-huh i hem de però, demostrar però, tot el que tenim a Tarragona, allí fora de les fronteres. Però per què porteu polítics? Jo crec que és la part seva política, no? De... Llavors Madrid bé. Molt bé, ens han tractat molt bé. T'agrada, a més, t'agradant els callos, doncs estem feliç. Però els callos millors de Torreforta, no? Sí, t'ho juro, eh? Ho ha dit molt sent. No, t'ho juro, he menjat a molts llocs i caps com el de Barra Rosa. I a Madrid pot ser que m'hagi arribat alguna cosa, no? De... No sé si recomandos bueno. Que hagi passat alguna cosa a Madrid. Efectivament, no sé. Em plantejo que potser... El que passa a Madrid es queda a Madrid. Es queda a Madrid. Però potser no? Em presento allí, per què no? Com a candidat, vol dir? Mai se sap. Home, ostres, no. Sí? Mai, això no, mai ho he pensat, eh? No. Però per quin? Per Lavapiés o per Malassanya? O on tu he d'anar? On sigui. On hi hagin bons callos, no? On hi hagin bons callos. No, per això aquí a Tarragona. Per tant, a Rosa, això aquí no cal de Madrid. A Torreforta. Sí, home, sí. Ja que sabíem, no?, aquesta predilecció per Madrid i sobretot de Ricomandos... No, a Madrid hi ha molts llocs, eh? Tot arreu que vaig m'agrada. No sóc una persona en general bastant xita agraïda. Quan vaig a un lloc, m'agraden els llocs. De fet, jo us he de marxar perquè efectivament he d'agafar un AVE, que ja sabeu que no està precisament a prop, per a Madrid. Un patinet, agafi un patinet. Bueno, potser. Jo, bueno, gràcies. Escolta, bon viatge. Esperi, Ricomandos. Bon tenim viatge. Una música per acomiadar-lo. Sí. Vinga, va. A veure. A veure què ens posaran. A veure. Tenim... Ai. No, però... És un àudio, eh? Ah, no és música, és un àudio, això. No, és que no és un link, te lo he descargado. No. Bueno, era un xotis. Un xotis. Ho teniu treballat, això, eh? Evidentment, aquest programa... Ho teniu molt currat, eh? Xotis? Ah, molt bé, molt bé. Doncs amb el xotis me'n vaig a buscar. Però se'n va ballant. Me'n vaig. Val.
Arriba la paloma. Ah, ah. Gràcies, eh, recomandós. Gràcies, eh. Torni quan vulgui, eh. Ui, que hi ve aquí fora. Mira, mira, no diu ni adéu ni res. Hi ha més gent allà fora. Home, hem portat avui una mica de públic. Molt bé. Xotis. No soc gaire del xotis, no? No soc massa del xotis, però no pot ser de tot, no? Ara que parlem de xotis, Madrid, com va la independència? Com la portem? Bueno, jo... no sé. Saps que... Bueno, no sé. Digui. Ah, mira, ara m'he quedat amb el vostè del Rico Mandós. Sí, no, suposo no, que... No, suposo que els temes polítics eren pel Rico Mandós, que era l'altre ego. No, però bueno, la independència ja no sé ni si és un tema polític o què és. No, clar, home, no, hi anem, clar que hi anem. Amb els gafats col·locats. Clar, estava... no sé si aquí estem una mica per això, si no, o seguim una mica la línia de Pere Aragonès, aquestes coses que no sé què fan. No, jo està clar que penso que és un objectiu que ha de ser i que me sembla que és molt senzill. Hem de ser més els que volem que no els que no la volen. I aquest és així de senzill. Llavors hem de convèncer els que no volen perquè ho vulguin, perquè al final en democràcia són vots. Clar, amb aquesta reflexió que m'estàs fent, no? Sí. Jo et volia preguntar, és una pregunta que tinc al cap des de fa temps, eh? Què fa exactament Carles Castillo, Esquerra Republicana? Bueno, això és preguntar-li a Carles Castillo, li vas preguntar, no? Jo no, encara no he tingut el gust de parlar amb Carles Castillo. Ah, no ha vingut, encara no ha vingut? No. Ostres, de moment, no, està a la llista. Està molt avall. Sí, no. De moment, jo a Carles Castillo el veig que també se fa un munt de fotos. Allà on va es fa una foto. Sembla bé. Però dissimulant, a part com si no... Molta gent fa fotos. Bueno, però què fa Esquerra? Però bueno, ell votaria no a la independència. Bueno, votaria no a la independència el millor avui, el millor d'aquí 6 mesos o el millor d'any. Esteu allí intentant convèncer. No amb ell, a tothom. Nosaltres estem explicant a tothom que la independència és millor que... Allí la bando... No, a veure, nosaltres tenim... La independència s'hi pot arribar per molts camins. Per un camí emocional, per un camí pràctic. Nosaltres creiem que, evidentment... Amb sobornos, no? Pues no, Carles no. Castillo, venga, què vols? No, això mai perquè... Peruqueria seria... gratis. No. La que no. El Pinedo ja... No, que va. No, doncs es pot arribar per moltes maneres. Hi ha gent que ho és des de fa 60 anys, hi ha gent que ho és des de fa 10, i gent que és de fa 3. Doncs benvinguts tots, i els que vindran d'aquí un mes i d'aquí un any, doncs millor. I si ve molta gent, doncs serem més. O sigui, benvingut, no? Carles Castillo, està home, allí bé Esquerra. Evidentment, benvingut, clar. Evidentment, perfecte. Parlem de Carles Castillo i ara parlem una mica de l'oposició. Sandra Ramos, vamos... Viñuales, calenta que sales, sí. Què tal? Home, com els veus? Home, tu has dit, Sandra Ramos, vamos, que Viñuales, calenta que sales, no? Clar. Aquí els diem així, igual que Ballesteros, els diem Ballesteros dimissió. No, que no quart d'acord, però vull dir... Estàs dient, doncs, que hi ha dos possibles candidats, Sandra Ramos i Viñuales... Home, hi ha dos possibles candidats del PSC, encara no se sap. Del PSC, exacte. I sembla una sensació, per tot el que arriba, que el partit aposta per Viñuales. Sí? El que t'arriba, tu. Ah? No ho sé, jo els missatges que veig, les fotos que veig... Les fotos que veus? Sí. Que t'aixan a la Sandra Ramos li ficant una creu? No, vaig a prou de foto allí del congrés de socialistes, el Villamayor... O sigui, tu creus que Viñuales serà el candidat del PSC aquí a Tarragona? Jo crec que sí, i crec que, a més, i digui la veritat, crec que, a més, a la gent que porta molts anys al PSC no li ha de fer cap gràcia, perquè el PSC és un partit que no s'ha renovat gaire, per no dir gens, dels anys 80, o sigui, després mires els anys 80 i tots els partits, inclús Convergència de llavors, qualsevol, ha canviat de candidats 5 o 6 vegades i aquí més o menys hi ha el moment que sembla que ja generacionalment hi ha l'oportunitat i ara ve un de fora. I posa... part un de Ciutadans. Clar, ve un de fora i te'l posa davant teu. Home, doncs pues no sé, si és calenta que sales, pues jo els puc dir, pues bueno... Pues, ja, però creus que en les pròximes eleccions té possibilitats de guanyar-te? Home, jo espero que no, però... Home, jo que penso que no, que ho aniré jo, però què t'he de dir? De totes maneres, a veure, això en sèrio, a nosaltres falta molta perspectiva, i perquè el dia a dia em diu una cosa, si més el Twitter... El Twitter es pot mirar, es pot mirar. I em falta perspectiva, suposo que a mesura que s'acosti i tinguem enquestes i coses, ho veurem. Jo que et puc dir és que vaig a tot arreu, ho sento superben acollit, i estic molt a gust fent-ho, per tant, no ho sé... bones sensacions, diguem. Jo et volia traslladar una reflexió que jo he fet, recomano, és pensa, veu Chartres, que ara ho necessitaràs. Pot ser que tinguis un cavall de Troia al teu govern? Hòstia. Que tinguis oposició al teu govern? Un cavall de Troia. Si et dic això... Es vol dir un cavall de fusta amb senyors dintre. Mm-hmm.
Hòstia. Que, si dic això, et ve algun nom al cap? No, és que a més l'imatge... O sigui, tu confies plenament amb el teu govern, no? La imatge d'un cavall amb un centímetre me fa... No, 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 que va... No? No. És que clar, jo estava pensant, si t'has fixat, si t'has fixat, Tarragona ara mateix està plena de cartells i de pegatines de bon comerç. Sí. No? Sí. Dirac Nadal no, ens porta aquí un Led Zeppelin, un tot, no? Sí. Ostres! Què, no? És que jo crec... Imagina't, que arriben les properes eleccions, ja té ell, ja té la campanya feta. Bueno, té la part de campanya... I en lloc de Junts per Tarragona, bons per Tarragona. Fixa't, jo crec que hauries de mirar totes les pegatines i cartells que hi ha, les treus una mica perquè igual ho treus i surt Didac Nadal. Bé, ell fa molt bé la seva feina. I dic, bueno, ja... jo només t'ho dic, eh? No, sí, m'està molt bé. No, no, és que a més, està bé que sigui així. O sigui, jo el que vull és gent home. Que... Sí, no, a veure, és normal. És un partit de coalició... Ella segurament es presentarà, suposo que sí. Estem, penso, governant molt, molt, molt a gust els dos. Ell fa la seva feina, em sembla meravellós, fantàstic. No, jo no vull que cap conseller faci malament. Ho fa bé, de conya. També fa superbé el Javi Puig, també fa superbé el Fortuny, també fa superbé altra gent, jo diria que gairebé tots. Altra gent? Sí. No, home, tots. Vols que et digui la llista? Dic home, la llista, vinga, si va, vols. Vols que t'ha dit tota la llista. Tots, tots ho fan molt bé el que han de fer. Per tant, això funciona i això és el bonic. El que és lleig, si mai passa en algun lloc que hi ha un govern de coalició, que algú està pendent de que l'altre punxi... No, home, això no passa. I les dues conselleres de la CUP, exactament igual. M'han sorprès molt positivament. Ostres, el bé que ho fan. Per tant, jo crec que tothom ho fa el millor possible. Som el govern millor que podem tenir. I llavors mirar eleccions. I clar, i que cadascú, evidentment, home, posarà en valor allò que ha fet. Això és lògic. Jo només et llanço aquesta alerta. Sí, però si et sembla lògic que sigui així, com ha de ser, si no? Perquè dic jo, no, hòstia, xic, frena aquí. No, home, no, fes, endavant. I a més, normalment aquestes coses es fan transversalment, perquè normalment quan un fa la cosa necessita pues, el suport d'Hisenda per poder posar els diners, el suport de neteja per no sé què. I, bueno, recomano, jo ja t'ho he dit, després. No, tu m'ho has dit, no m'ho has dit, i tens raó, però també t'he dit, que em sembla bé que sigui així, perquè és lògic. Perquè ara el que convé és que el govern funcioni. Per tant, el govern ha de funcionar. Després, bueno, després ja ho veurem, no sé, però al principi, és el millor que pot passar, que tothom faci bé la seva feina. Recoman, tu ets molt de Festa Major, de Cultura de Tarragona, que de Santa Tecla intentes estar a tots els llocs possibles, siguis alcalde sí, o no. Com tothom, Santa Tecla està ple de gent. Exacte. Llavors, en algun moment, fa uns anys, estaries en algun acte on escrivés Ballesteros dimissió. Sí, perquè veure, sí, a veure, acte, així, alguna vegada ho vaig sentir. I tu ho has cridat? Alguna vegada ho vaig sentir. Gràcies per aquesta resposta. A veure, jo institucionalment li dono tot el respecte a l'anterior alcalde. Per tant... Vale, no passa res, ja m'he pillat. I com reaccionaries si arribés al moment o passés alguna cosa que t'ho cridessin a tu? Pues, imagino que no ha de fer gràcia. No ha de fer gràcia, imagino, no sé, és tot... Estem de mirar les coses també per què passen, per què van passar, en quin context, no ho sé, a mi no me faria gràcia, a mi m'agrada al revés, a mi m'agrada que la gent me rebi, oh, que bé que has vingut. Home, no sé claro, què. Clar, això m'agrada. I això m'encanta. Recomano dimissió, queda millor Ballesteros, t'ha dit. Jo no m'hi poso amb això, jo només t'he dit que a mi m'agrada que rebi la gent amablement, que és el que passa i estic molt content que sigui així. Vale, anem a parlar d'actualitat tarragonina. Vinga, vale. Actualitat tarragonina és Carril Bici. Sí. Què tal l'estrena del Carril Bici? Bé, home, normal, ho previst. A veure, el carril bicicleta es posa no com una cosa perquè s'hagi d'omplir ara de gent com a bojos amb bici, se posa precisament com un tema de futur. És un tema no, però o sigui, jo dic l'estrena teva. La meva, amb bicicleta? Sí. No l'he fet. Com? Com pot ser això? Que no l'has fet? No, jo tinc un problema d'equilibri. Vale, o sigui, no tens bicicleta ni no tinc bicicleta. No tinc bicicleta, tinc un problema d'equilibri, i ja més o menys el perfil ja estàs acabant de marcar, no? És aquest. Però escolta'm una cosa, jo no faig una ciutat a la meva mida, ni per mi. Clar, vale. Jo la faig per tothom. T'ho dic. Clar, no sé, i amb aquest tothom hi ha molta gent que estarà encantada d'anar amb bicicleta en patinet i aquestes coses. No sóc jo, però home, no. No sóc jo, però bueno, però, clar, espero que tots estiguin encantats. T'imagina que fos al revés. Jo no vaig amb bicicleta, doncs què? Ningú amb bicicleta. No, home, no. Seria molt lleig. Ja veurem. A veure, què tal se't donaven les mates a tu, Ricoman, al col·le? Jo, en general, al col·le
era de 5, d'un 5 amb tot. Sí? Sí, jo era de passar curs. O sigui, a mi m'agradava molt, Sergio, m'agradava molt llegir, però llegir coses que no tenen a veure amb bueno, allò que passa a alguns. Llavors, les mates... Llavors anava passant els cursos sense cap brillantesa, i els mates encara hi ha una cosa que ens serveix molt avui en dia, que són les regles de 3. Jo quasi tot ho acabo fent a regles de 3. Vale, jo, perquè mira, jo clar, jo era dolenta en matemàtiques, mai m'han agradat ni m'agraden, eh? Sí. Jo me'n vaig anar a lletres quan vaig poder. Està bé, ja. Llavors, jo et vull plantejar un problema que crec que no l'ha resolt molt bé. Si és, val? Si, tu vas començar el teu mandat, sí, governant amb En Comú Podem. Sí. Llavors tenim Esquerra, ara sí, us ensenyo, vale, als que ens esteu veient, estic ficant-ho aquí amb un full, Esquerra més En Comú Podem, que llavors Pinedo no era un trànsfuga i estava també. No, Pinedo no és un trànsfuga. Vale. Llavors, teníeu també el suport de Junts per Tarragona i la CUP, no? Però, sí, d'acord, després t'explicaré els matis. Sí, no estava en el govern, però teníeu el seu suport. No per sempre. No, home, no, per sempre no hi ha res. No, home, clar, home, és molt còmode pensar, mira, en tens 14, perquè aquest te donarà suport sempre, no? No, sempre no, però bueno, per governar sí que us van donar suport i hi havia, sí, bon feeling, perquè ara esteu juntets. Sí, havia... Llavors, havia, aquí tinc. Sí. D'acord, llavors hi havia... Ai, perdoneu, aquí. Teníem, sí, Esquerra més En Comú Podem, vale? Junts per Tarragona i la CUP us donaven suport, no per sempre, però teníeu, sí, allí una estabilitat, val? Sí, però... Llavors, què va passar? Que vosaltres... Això de Sant Mati, això de Sant Mati, cap número. Bueno, però no passa res. Esquerra va dir, volem que entrin al govern Junts per Tarragona. Mira, és que passa que m'agafes en un dia molt xungo. No, no, però per parlar... jo és per entendre-ho, eh, Ricoma? O sigui, Junts per Tarragona més la CUP. Sí. Que esteu molt bé. Sí. Muy felices, fico una cara somrient. Passando del culo de Carla Aguilar, de lo que volia no, ella. No. Aquí t'equivoques. Aquí sí que no t'equivoques, eh? A veure, què passa amb Carla Aguilar? No. Explica-m'ho. No, jo vaig ficar cara triste con Carla Aguilar. Nosaltres, la nostra proposta és que hi fossin tots, eh? Però ella ja... Bueno, no havia... Te falta la R, que se'm posa Aguilar. Ai, Aguilar, pobrecita, mi niña. No, però a veure... Segons va dir Carla Aguilar, la vau fotre fora. No vau tenir en compte la seva opinió, mira, no? Jo dic el que va dir ella. De veritat, mira, avui és un dia molt, molt poc oportú per parlar d'aquesta relació. Vale. Parlarem qualsevol altre dia. No, jo no em vull centrar en la relació, eh? Matemàtiques, llavors, sí. Aquí tenim cara somrient, aquí cara trist. Què passa? Aquí, a pel mig, el trànsfuga, Pinedo. No, no estic trànsfuga. Vale. No és trànsfuga. Que, bueno, el teniu adoptat, està molt bé. Vale. No, tant, llavors, no, home, què passa? És un conseller que estava fent la seva feina abans i la fa ara. Llavors, però... Per tant, no... Seguim amb el problema, Ricoman. Vale, llavors, ara teniu més mans, sí, però jo crec que menys estabilitat i menys vots, perquè depeneu de Carla Aguilar, per exemple, per una cosa però, com són els pressupostos. Sí, però tu t'oblides una cosa, és veritat. Què m'oblido? Primer, tenim més mans. Jo crec, sincerament, tenim més mans i ha entrat gent molt, molt capacitada. Tu ja, com... però si això tampoc no, ho serveix no, de res. No, home, però a veure, tu parties, o partiu d'aquesta proposta, de que Junts i CUP han de ser eternament convidats no, de pedra. No. A qualsevol moment, aquesta situació també es podia desfer. I saps què? Hasta aquí hemos llegado. I s'ha acabat el cuento. Però pues... llavors vau preferir a Junts per Tarragona no, i la CUP? No, no, que nosaltres que volíem a tots. Els volíem a tots. I sí, sí, els volíem a tots. Ja, però Carla Aguilar no volia. Vam intentar que volgués. Sí, home, de veritat, ja en parlarem. Vale. No seguim, passa res. Seguim és treballant, que... bàsicament, amb tota la línia programàtica que vam pactar el primer vale, cop vale. de govern. No, no, jo només t'ho plantejava perquè, clar, no entenia el fet de fer això però, perquè, total, però, esteu pitjor però, que abans. Però tu mira tu al revés. Si tu ets de la CUP o ets de Junts per Tarragona, per què contínuament està provant coses si no tenim en compte? Pues un moment també pots cansar, no? Uh-huh. Pues llavors estabilitat també se'n va a l'aire. Ja, però ara s'ha cansat Carla Aguilar. Bueno, però l'altre tampoc era segur. No, no. Ja que tenim un govern, jo penso ara mateix, més reforçat, amb més gent, amb més cervell, amb més mans, i jo crec que com a govern estem més reforçats ara que abans. Perquè a més hi ha una feinada de por, veritat? I com més gent se reparteixi, gent en criteri i amb iniciativa, millor. Però més mans, però no més vots. Com no m'expulsa? Ara sí que teniu més mans, però per aprovar el que et dic, no teniu però, la majoria. Però ja, però per què suposes que la majoria de Junts i de CUP hagués sigut eterna? Home, no, jo no he dit que hagués sigut és que eterna. És suposar amb aquests dos grups una capacitat de sacrifici eterna, enorme. Vosaltres no patiu. Però llavors heu sacrificat Aguilar, no? No t'ho he fet a ningú. Nosaltres volíem que... La vostra proposta... Tens bon rotllo amb Carla Aguilar? Sí, tinc un rotllo correcte, sí.
Sí, correcte. Al mateix temps, correcte, mai... vale. No, vull dir, vols dir què vol dir? De sortir a sopar? Mai hem sortit a sopar, però... I en Pinedo ha sortit a sopar. Tampoc. A mi Pinedo em va parlar molt bé de tu, eh? Ja. Ni una cerveseta ni res, en Pinedo. Sí, la cerveseta potser sí. Però... un xatrecito. No, no, sincerament, és que... El Pinedo és un tio, a veure, el Pinedo és una persona espectacular, eh? Moltes coses. Mireu, altres coses. Ostres, hi ha una cosa que avui mateix hem fet un acte, que ha sigut fer el seguiment del pla de reactivació econòmica amb una sèrie d'empresaris davant. Doncs Pinedo ha fet tota la seva intervenció en català, per sense pensar-s'ho. És una persona que amb el tema de l'idioma... Ostres, de no parlar gens, a fer aquesta adaptació, que jo he anat veient com anar seguint, en aquells moments que comences a intervenir en plens i veus que t'equivoques i que dius alguna cosa que és rara, però aquest a voler seguir fent-ho. No, això sí, ell i la Mari López ho tenen, eh? Parla un català correctíssim. No sé, aquesta és una de les coses que dius, és una persona, què vol dir això? És una persona... Escolta, recoman, vols un xupito de Chartres, que et veig una mica ara tens... No, encara tinc un colet, si va, veig molt... Home, no veus res. Mira, saps què passa? Ja està, anem a fer un jueguecito. No, però a veure, el tema està aquí on tu ho has portat, eh? M'he fet molta broma, tu has aquí a treballar... Sí, però és que m'estàs negant que no heu sacrificat a Carla Aguilar i no heu passat de su culo. No, no, no. Un poco de su culo habéis pasado. No, això és... Hòstia, tu tens obsessió, eh? Sí. No, bueno. No, tinc un jueguecito preparat, ¿vale? Un jueguecito. Un jueguecito, ah, sí. O sea, musiquita de jueguecito, Òscar. Venga, va. És molt fàcil, eh? Aquest és per... Ah, vale, si és fàcil... ...destensar-te una si, miqueta, si vinga, va. Si és fàcil, va. I podré arribar-hi, va. Molt bé. Ah, bueno, és la música de Quien Quiere Ser Millonario. No sé si l'escolta, està una mica fluixeta, però està ahí. Fluixeta, però sí, molt bé. Jo et faig una pregunta, et dono tres opcions i em dius la que creus que és més acertada. Que xulo, que xulo. Molt bé. A qui enviaries a Madrid com a ambaixador de Tarragona? De Tarragona, vale. Opció A, Alejandro Fernández. Opció B, Laia Estrada. Opció C, Agustí Mayol. Hòstia, a veure, jo enviaria a Laia Estrada. Laia Estrada. És que... Per algun motiu en especial? No, perquè... O sí, perquè... Quin era el primer? Alejandro Fernández. Ah, sí, no. Dels tres que m'has dit, jo crec que políticament més potent i amb idees més transformadores és Laia Estrada. Sí? A més, tinc molt bona relació personal. Mm-hmm. Vale, Laia Estrada. Següent pregunta. Amb qui sortiries de festa? Vinga, va. Opció A, Begoña Floria. Perquè em passes complicat. Opció B, Sònia Horts. Hòstia. Opció C, Elisa Bedrina. Amb la senyora Elisa Bedrina. Sempre. Bueno, sí? De fet, sortir de festa no, però és la que m'hi trobo amb més concerts, sempre en música clàssica normalment, però la trobo en més llocs. Sònia sí, Horts, has fet un buf? No. No, perquè, no sé, la veig amb un altre ritme, jo som més soso que ella. Val, vinga, següent pregunta. A qui li deixaries tots els teus estalvis sí. perquè ho gestionés? Opció A, Xavi Puig. Sí. Opció B, Paula Varas. Opció C, Mari López. Els estalvis que d'això és... Perquè tu gestionés. Pues jo, la Mari López. Sí? Sí, perquè no gastaria ni 5, de manera que és... Que es rata. No, perquè sigui rata. Perquè és una persona que sap molt, molt bé com van les coses i segur que la Mari López... Bueno, a més tampoc, eh? Però no t'ho queria dir duro. Mari López. No, a més tampoc, però bé, si no, com a administradora posaria la Mari López. Mari López, perfecte. No, que ja igual se corriria a fer carrer bicicleta. Se li ocorreria fer un carril bici que, de repente bici, a Tarragona i dir, vinga, vamos a gastar el dinero. I me la podria liar. Amb la Mari estic més tranquil. Vinga, última pregunta. Digues. Amb qui formaries govern? Govern. Opció A, Agustí Mayol, ha de tornar a sortir. Ostres. Opció B, Ballesteros dimissió. Sí. Opció C, Nadal padre. A mi m'agrada dir Nadal padre. Perdona, perquè els dos han sigut alcaldes, Mayol no ha sigut alcalde. No, no però saps, bueno, no? Ho sé, però és que... S'ho mereix, s'ho mereix. Efectivament, l'he ficat en dues opcions perquè es mereix algú. Bueno, jo crec... Jo, a veure, tinc la sensació... No pots dir Ballesteros dimissió després d'haver cridat Ballesteros dimissió, perquè... No, jo no he dit res que s'hi cridat. No. No dir res. Jo m'he cas tant del senyor Ballesteros com el Nadal, jo crec que han sigut alcaldes, que ja, no sé... Si li donaries l'oportunitat, jo veig que Mayol està dient que vol tornar. Se li veu... O sigui, com els altres no tenen cap... Sembla a mi, que no té massa intenció. Altres sí que té empenta intenció. Sí, Agustí Mayol ho està desitjant, això està, d'així. Està, vull dir, per tant, no és una oportunitat. Agustí Mayol, home, doncs pues mira, potser, mira, us oblideu de Carla Aguilar i mira, el foteu amb ell. No, ja ho veurem. De fet, jo estic obert a parlar amb tothom, clar.
no sé, ja per anar acabant, eh? Sí. Recoman, com estàs amb l'entrevista, bé? Vols una altra? És que clar, no te l'acabes, no te l'acabes. No, estic molt bé, no necessito estimulants externs per estar bé. Vull dir, estic home, però bé. Un xar-3 no estimulant, però va bé. I no, que a més, som més de la verra, la veritat. Ja ho sé, però... És que bueno. Groc és una mica per mi gust, eh? Ja ho però, sé, però respecto els gustos de tothom. Però t'has dit que és molt peculiar tarragoní, dic, home. Sí, poso un pèl empalagós. I a mi a vegades begudes seques. Bueno. No sé, ho dic per... Ah, gin tònic, no? Llavors? Sí, m'agrada gin tònic. Molt bé, jo també, has vist? Hem de fer un gin tònic un dia. Home, no, perdona, jo he complert aquí amb el catet, amb el catet i l'altre. Ara sí, per anar acabant. Clar, jo, per abans que hem parlat una miqueta, he vist que no segueixes molt el programa... Veus cosetes, Sí. Vale. Pues no sé si hauràs vist que a vegades sortim al carrer, preguntem a la gent, fem el tonto... I jo he sortit un parell d'ocasions al carrer i he preguntat si sabien qui era l'alcalde de Tarragona. I també, i just era per la part alta, no? I no. Bueno, doncs has portat a persones que no ho sabien. Llavors, jo et vull dir, no, jo et vull llançar aquí una proposta. Digues, va. Què puc fer? Com podem ajudar a golfes perquè la gent sàpiga qui és l'alcalde de Tarragona? Tot i que després d'aquesta entrevista jo crec que t'ajudarem. Sí, jo tal com van les coses, jo diria deixi estar, que flueixi sol i no facis masses coses. No, ja està, que no ho mencionem més. Em quedo amb el pit socialista, llavors. No, el que em diguis jo ho faig, eh? No et preocupis. No? No, normal, fes el que et sembli, no sé, però home, tampoc t'encaparris, ja... No passa res, ja et coneixeran, no? Sí, ara, sí, segur que hi ha molta gent que sí, segur que vas preguntar a qui no coneixia i segur que altres sí, ja està, és així, no passa res. Va, no passa res. Ara sí, per acabar ja. Tres vegades. Ja. Sí, és que vull continuar, però dic no. Perquè no tinc temps, si no m'estaria aquí un munt de temps. El que vulguis. Jo, abans d'acabar l'entrevista, sempre li dic al convidat o convidada que em digui una pregunta pel proper convidat o convidada que no és, jo sé qui és, però tu no ho sabràs. És una pregunta una miqueta cachondilla. Llavors, mentre tu vas pensant, jo et dic les que em van fer vergüenza ajena per tu, que no sabien que eres tu, però la van fer. La van fer per mi, d'acord. Sí, d'acord. Pel proper convidat que ells no sabien que eres tu. Ah, no sé qui era jo, d'acord. Llavors, la primera és, has fotut un polvo a la muntanya del Llorito? No. Ho sento, si algú li he sabut, però no, de veritat. Clar, no m'has deixat acabar perquè vaig dir... Perdó, continua, a més coses, a dalt del cavall... Has fotut un polvo a la muntanya de Llorito o has anat només a missa? A missa has anat? Alguna vegada sí, no, és que vaig massa... Home, sí, Llorito, tu a mi he anat, qui no ha anat amb una comunió, amb un bateig? Però veus, recomanen per aquestes coses, has de fotre un polvo a Llorito perquè, clar, llavors... No, ja però no això, poden dir sos. Però ara en sèrio, qui no ha anat amb una comunió o un bateig? Suposo que tothom hi ha anat. Sí, però a veure, et falta el polvo. I qui altre ha fet un polvo? Clar, perfecte, et falta el jo polvo. Jo no, dit, encara sé. Tens temps. Home, clar que tinc temps. Pues avui, ja avui, què és, un quart d'hora? Encara, mira, avui no. Encara ho pilles. No. La següent, com eren dos, em van fer dues preguntes. Ah, dos, clar. La següent, has entrat alguna vegada al Caracoles / Madrileña / Feijol? Caracoles Madrileña / Feijol. Sento, no sé què és Caracoles Madrileña / Feijol. És a dir, que ha canviat de nom, eh? No vol dir que sigui tot un, sinó que Caracoles... ara mateix Feijol. No. Hòstia, és que em sona d'algú Feijol. Caracoles era un bar d'un restaurant de Barcelona, que era així per turistes, Caracoles, que estava... Feijol no et sona. Feijol no sona, però no sé tu. Què és el Feijol? Llavors, res. No, qui és que... Podem dir-li un bar, pap. D'aquí a Tarragona? No sona. No? Sí, bueno, no passa res. Hòstia, les preguntes són de nota, eh? Jo m'apuntaria a lo de la muntanya del Llorito, eh? Bueno, escolta'm. A veure. Sí, bueno. Vinga. Vale, has tingut temps per pensar-te la teva pregunta? No, perquè no soc tan ràpid. Et deixo, mira, jo vaig beure una miqueta de cervesa mentre... No em diguis, per exemple, dolç o salat, que m'ho va dir la Sandra Ramos Vamos, i és molt soso, això. Dolç o salat, sí, soso, sí. Una cosa més. Pot ser el que vulguis, eh? Sí. Pot ser també de sexe. Ai, no. Sí. És que ara ja, clar, si tu em dius que ha de ser, m'obligues a que sigui d'una altra cosa. No, però hi ha vegades que igual us talleu en preguntar coses i no hi ha cap problema. No, però és que, clar, és que a mi cal que et diguis que pot ser d'això, ja perquè això no sigui, vull dir, perquè portar una mica la contrària. Doncs el que vulguis, vaja. De mentre s'ho va pensant, pot ser que les pantalles una altra vegada d'Sticker de Recomen Ballant? Ah, si vols posar música mentre esperes. Home, però no ho facis esperar tant. No? Bueno, no ho tens? No, vols música, no. Vinga, la primera que et surti. L'última que has escoltat, quina és? La primera que surti, Spotify, ho fiques? Aquesta, la fico jo? Sí, fica-la i l'apropes al micro. És la...
Ja poso així. Perquè vull sentir-la jo ara. No, la veu és xulíssima. És molt animada. No, la veu és molt xula. Anaves a cantar-la, si vols animada cantar-la. Animada o no? És molt xula, és. No. Vale. La tens? Vinga, va. Què en penses de la gent que canvia de colla de castells? Tu ja has dit que no canviaries mai. Jo crec que les coses més difícils d'entendre. No dic que hi hagi gent que ho hagi fet i que el respecto molt, però me costa molt entendre que algú canvia de colla de castells. M'encanta que no deixa de ficar el, aquí, la música, eh? Molt bé. Aquesta, com es diu aquesta cançó? És una xulada. Això, veus, és que amb tu aquí darrere ballant, aquesta no pega. A part aquí crec que era un poco rollo más Paquito el Chocolatero, no? Alguna bueno, perquè també convé que posar les coses claro. Una mica al supuesto. Ricomán, alcalde de Tarragona. Ara sí, acabem l'entrevista. T'has passat bé? Sí, molt bé. Veus, ja està. Moltes gràcies per aquests regalets. Sí. Ho deixaré aquí a la ràdio perquè ens sí, doni sort. Sí, és sort, crec. El Chartres, mira, està... no has begut res. He begut... queda miqueta encara. Home, clar. Home. Això ja sé que també és millor amb gel, però bueno, no, gel, no hem tingut gel. És millor després no, de dinar i tal. I és millor... Pues, és que clar, dic, igual me'l porta ell. Me'l porta un Chartres verd, però com no me l'has portat, pues no, jo t'he agafat aquest. És que sé què passa. A mi falta que em diguin una cosa per fer el contrari. Que, com va, diuen, Chartres, pues, segur que serà qualsevol cosa més un Chartres. Clar, és que és així. I això es durarà molt més, i a més es portarà molta sort, que es farà falta. Vull dir que es anirà bé. Vull ui, mare meva, mare meva, mare meva. Vull dir que us anirà bé. Vull dir que us anirà bé. Ricomán, moltes gràcies per gràcies. Venir. Molt bé. Esperem que t'ho hagis passat bé de veritat. No, doncs, xerio. Sí, que sàpigues que això que hi ha aquí darrere és un sticker que si vols després te'l passo. Això... És un sticker que tu pots enviar per WhatsApp. Ah, guai, guai. Molt bé. I res, el que li vaig dir a Pinedo, quan vulgueu, fem un Chartres, un gin tònic, també convidem el Ricomán 2, sí, o podem anar a Madrid. T'ho convides amb una home, facilitat? Home, per suposat, home, és bueno, que si no, s'ha de tenir cara en aquesta molt vida, bé, si no. Sí, senyora. Moltes gràcies, Ricomán. No, al contrari, i, a tu. I, bueno, ara ja deixa de demanar-me verí, si pot ser. Ara ja te quedarà... Te quedarà, te quedarà Ricard Lahoz. Ui, ja imagino que deu ser... Ai, no sé. Mira, ara just, mira com som aquí golfes, que me diu sí. A l'Òscar, mira el mòbil. Jo estic mirant el mòbil. Ui, és veritat. Podem. En Comú Podem diu no al pressupost. Vale. Mentre els comuns s'apropen al sí. Vale, doncs no sé, però que es decideixen. Pues molt bé, molt bé. Ricomán dice, pues molt bé. Què opines? Clar, és que, perdona, faig un parèntesi, és que ens estan fent contraprogramació als comuns. De, com ho fan tot així, de fer una assemblea, fan una prèvia per explicar que fan una assemblea i després acaba l'assemblea per dir el que han dit, pues, és així. Però bueno, pues no sé si com ho teniu això, eh? Sí, no sé. No sé com ho teniu. Bueno, és que cadascú es pot saber. Pensa't el de l'Agustí Mallol. Pensa't el de l'Agustí Mallol perquè no sé com veus a Carles Aguilar, eh? Pues l'Agustí Mallol, bueno, no sé. Home, una mica de vidilla us donaria. També. Bastanta. Potser no estem preparats per tanta vidilla, però bueno, en tot cas que sigui que Déu vulgui, ja està, cadascú fa vols, sempre... Vols acabar l'entrevista enviant un missatge en Com ho Podem a Carles Aguilar? O... No, avui no vull enviar un missatge a ningú, facin, avui no, d'aquest tema no volia parlar i no... No passa res. No, en tot... Bueno, ja veurem què passa. Ja veurem què passa. Ja veurem què passa. Ja està. Gràcies, Ricomán. Però amb nosaltres no podran, eh? Passa el que passa. Home, amb nosaltres no. Nosaltres vam agafar el camí. I... Va agafar camí difícil, i això és veritat, quan van sortir les eleccions, la nit d'aquesta, la nit electoral, me recordo que la majoria de mitjans deien, home, sumeu amb PSC, hòstia, per tant, què fareu, dos anys cadascú, no sé què, doncs. I la veritat és que vam dir sempre que venim a fer una altra cosa, i van agafar un camí molt complicat i molt difícil, bueno, i serà difícil fins al final, però al final jo crec que podrem presentar una bona carta de fets i que Tarragona serà una mica millor de lo que era. Mhm. Bueno, pues veurem què passa, no? Pau Ricomán? Ricomán. Molt bé. Gràcies. Apa, que sigui bé.